El clam contra la guerra s'ha pogut sentir en moltes altres concentracions que s'han fet aquesta tarda en ciutats com Lleida. Aquí 500 persones s'han concentrat a la plaça de la Pau per reclamar precisament la pau i condemnar els atacs de Rússia. Convocats per una cinquantena d'entitats per la pau i els drets humans, hi han participat molts ucraïnesos residents a la demarcació de Lleida.